Dolce Vita, negoci familiar des de 1970. Ens trobaràs a Òrrius, carrer de les Flors número 25. L'ambient del nostre establiment és immillorable, ja que combina aspectes clàssics i moderns creant un espai agradable i acollidor per tota la família. Menjar cuinat al forn de tota la vida, amb resultats immillorables. Personal altament qualificat en la cuina italiana. Esperem la vostra visita. Bon profit!